Bé, Marc. Comencem amb la Mar Cervià, la Olaya Lozano, l'Helena Ferrer i la Blau Pujol. I per l'equip del mini femení 1 del Torelló Academy, Mireia Curado, Aina Crous, Abril Ricard i Anna Yespes. Molt bé, doncs si l'àrbitre està preparat i tothom a punt, Berto estàs a punt, anem a començar. Jaume, comencem? Doncs vinga, farem el sorteig reglamentari, ven aquí, ull, destaca. Vale. Els últims 20 segons d'aquesta final, 7-12, i Pica Bàsquet, 7-13. Han acabat trencant el partit, la Mare Takaharo. Bé, Marc. Sense tu la vida és com menjar sense sal, insípida i austera com un cony de funeral. És com si l'existència s'hagués tornat un pur tràmit. Quan miro el calendari vull que els dies passin ràpid. I sí, ja ho sé, que no s'acaba pas al món. Qui més qui menys això ho ha sentit tothom. Autocompassió com a remei per la derrota. Dir que estic de puta mare somrient com un idiota. I fer-me fort, el mascle dominant, el que s'espolsa la pena i continua treballant. Aquell tòpic suat, la tragèdia dels pallassos, riu per fora i per dins plora, ocultant els seus fracassos. Que no fos cas que em veiessis trencat, suplicant-te de genoll una altra oportunitat. No hi ha res més patètic que oblidar la dignitat, així que no t'esperis en dir que no puc viure sense tu. Sóc un tintín sense vir-ho, no tinc ningú que em salvi el cul i a força d'anar-me aixecant. Sense tu, sóc un tintín sense vir-ho, no tinc ningú que em salvi el cul i a força d'anar-me aixecant he après a viure sense tu. Sense tu la vida és avorrida de collons, com aquells dies de pluja sense llamps i trons. Sóc un mar eixut, en calma perpètua. Sóc una pel·li porno que no ensenya ni una teta en un punt mort. Funciona